L'equip que ja planifica la nova temporada és l'Atlètic Balears, un nou projecte, segona B, on no hi serà Oinats Aulest. I el club ha anunciat avui la sortida del porter basc, que acaba contracte el proper 30 de juny. Aulest ja se'n va després de dues temporades de son malferit. El proper en partir pot ser Julio Delgado.